Esdeveniments com Women Leader TIC són importants, jo crec, per desmitificar la tecnologia en general i per desmitificar que la presència de la dona en la tecnologia sigui una anècdota en particular. Crec que com més dones vegin dones fent les coses que elles aspiren a fer o almenys tenen curiositat de fer, millor.